Aquesta és la història d'una princesa que en tot un conte viatja al futur. També hi va el Sant Jordi amb la llança encesa i un drac molt ferotge que flames escup. I allà una muntanya, els tres apareixen, Sant Jordi, la dama i aquell drac verdós. A veure si el conte per fi l'enllesteixen, tenen moltes ganes que acabi, collons. La princeseta es fa la temorida, el drac ferotge té una gana de por. Sant Jordi l'espasa, la treu de seguida, els tres tenen ganes que s'acabi tot. Quan sembla per fi que aquell conte s'acaba, de sobte apareixen les televisions i els interrompen en directe, els graven, tothom per la tele segueix la funció. Sant Jordi els expliquen aquells periodistes que no cal patir, que ell el drac matarà. De sobte arribaren 1000 animalistes dient-li assassí. Sant Jordi flipant, després l'atenció del ramat reporter, preguntant com es troba aquella princesa, i ella respon que esperant un valent perquè la salvi i la faci contenta. Aviat la rodegen 2000 feministes, cridant que ella sola s'haurà de salvar. Els homes no en salven, com boges li criden, i ella respon que no veieu quin drac. Finalment la premsa es fixa en el drac i va i li pregunta quina opinió té. Sembla que el reptil els va contestar, però a l'obrir la boca es menja els reporters. Després es menja els animalistes i a les feministes també mastega. Sant Jordi també amb l'escena s'indigna, però diu vinga penya que hem d'acabar. Li clava una llança i surt una rosa. On és la princesa? Sembla que ha marxat amb un reporter que la vol fer famosa, i cap a un plató se l'han emportat. El drac i Sant Jordi flipant amb la gent, la premsa ens governa i mou tots els fils. Se'n van a la tele i els donen diners per gravar un gran conte que no tingui fi. El drac direm que és un coronavirus, Sant Jordi serà un supercontagiador. Una mascareta per la princeseta, que el conte terroritzi a la població. A la població.